L'antiga fàbrica Fabra i Coats, reconvertida ara en un espai pel districte que es fa servir de moltes maneres, és el punt de sortida de les parelles de gegants que tombaran per Sant Andreu. És el matí de dissabte de Festa Major, i tot i que la tarda serà el gran moment de festa del barri, amb l'esclat, la prèvia la posen, entre d'altres, els gegants amb uns convidats ben especials. Les portes de la Fabra i Coats s'obren amb els trabucaires de Sant Andreu avisant a tothom que els gegants ja són al carrer. La Germandat, que així es diu l'associació, aplega els geganters, els grallers i també els trabucaires. Enfilen tots junts fins a la plaça d'Orfila, on hi ha la seu del districte i que és la plaça més característica del barri. Doncs mira, la colla va néixer en el 82, en aquella època va sortir com a trabucaires. I en aquella època l'Ajuntament havia agafat uns gegants, havia comprat uns gegants a Virgènio, però no tenia colla. I com que els trabucaires no van aconseguir els permisos d'armes en el moment, l'Ajuntament els hi va proposar portar els gegants. I a partir d'aquest moment, trabucaires, geganters i grallers. Els trabucaires, doncs, obren el pas als gegants i també tenen les seves activitats pròpies. Sabem que és estrident, que fa molt soroll, però nosaltres la nostra missió és sortir al carrer, avisar perquè comença la festa. Aquesta és la nostra missió. Per això, per exemple, el diumenge sortirem al matí, a les 8 del matí, tirem aquí 22 coets, en tirem un més que, diguéssim, el que és oficial, que en tirem 21, nosaltres en tirem 22, i a partir d'aquest moment sortim a donar un vol per Sant Andreu. Més aviat és comunicar que a partir de les 12 comença la festa. És un avís de festa. Sí, sempre hem tingut controls, ara potser més, perquè sempre hem tingut permisos d'arma, tenim que sol·licitar que sortim, l'Ajuntament té que dir que puguem sortir, però complim totes les regles legals i no hi ha cap problema. Els convidats són els gegants de Santa Maria del Mar i els de Maó. Aquests últims han vingut en vaixell, els gegants, i en avió la majoria dels geganters. Representen dos pagesos del segle XVII-XVIII a Menorca, i són el Tomeu i la Guida, i res, van arribar a Maó el 1934, i des de llavors es van quedar per allà, ja han representat Menorca en diverses activitats i trobades, com Mata de Pere el 93, i bueno, doncs hem vingut a Sant Andreu, molt contents de poder estar per aquí i fer una mica de festeta també. Bueno, nosaltres vam venir aquí el 2004 i aquest any estem buscant alguna colla per fer intercanvi i tot això de cara a final d'any, i vam estar parlant amb Sant Andreu i ens encantadíssims de que poguéssim venir, nosaltres també de poder tornar a visitar el districte. Nosaltres al llarg de l'any tenim diverses sortides i les de festa major com a tal són al setembre, els dies 7 i 8, dies de la Mare de Déu de Gràcia, allà a Menorca i al Maó, els dies forts de la festa. Sí, hi ha dos vestits del diumenge, dels pagesos o no tan pagesos ja de Menorca del segle XVIII o XVII. Llevat d'un parell de pobles que no arrelat tant la tradició, sí que arrel de que vinguessin els gegants a Maó va anar proposant que els diferents ajuntaments adquirissin també en algun moment alguns caps grossos o fins i tot alguna parella de gegants. Els de Santa Maria venen des de molt més a prop.
Són els gegants de la conegudíssima parròquia i que formen part de les 3 parelles de gegants que surten en tots els actes oficials del seguici barceloní, junt amb els gegants de la ciutat i els de Santa Maria del Pi. Durant aquest any 2022 han arribat al final d'un procés de recuperació que els ha dut a portar la indumentària del projecte original dels gegants fent per Soler i Rovirosa. Doncs hem vingut a Sant Andreu perquè la colla de Sant Andreu, la Germandat, cada any té uns convidats d'honor. Enguany han sigut els gegants de Santa Maria del Mar, uns gegants que no sortim gaire, de Ciutat Vella o de la Barcelona Vella, i aquest any fan 40 anys i hem decidit, la colla va decidir poder portar els gegants cap aquí. La sortida que vam fer va ser la nostra, la ballada gegants de Santa Maria del Mar, i aquesta és la primera que fan ja amb la restauració total, i així fora del centre de la ciutat. Sí, és diferent al que estem acostumats, de veritat, realment el que patim més és demà, per dir-ho d'alguna manera, perquè el cercavila és molt més llarg i estem acostumats a la Mercè i tot això, però és veritat que Sant Andreu té la fama d'un cercavila molt llarg i els gegants realment pesen bastant, però ho gestionem bé i ho portarem bé, això. Després de fer cada grup de gegants el seu ball a la plaça d'Orfila, el recorregut continua pels carrers de Sant Andreu de Palomar, on tothom reconeix els gegants propis. Són l'Andreu i la Coloma. Representen un pagès i una pubilla de l'antic poble de Sant Andreu i van ser fabricats a la botiga El Ingenio del carrer Rauric de Barcelona i es van estrenar l'any 1982. Són propietat del districte de Sant Andreu i sempre els han dut els de la Germandat. L'any 2015 van estrenar els vestits nous, obra de Marc Udina. També hi ha la parella de gegants Coloms, obra de Toni Ujal i estrenats l'any 1989.